Firme, l'empresa que impulsa l'economia circular, patrocina el temps. Bon dia, comença una setmana que serà ben entretenguda des del punt de vista meteorològic i això que avui de matí no us semblava gens ni una mica, que seria una setmana moguda. Fixeu-vos, quin ambient més tranquil, més calmat, després d'un cap de setmana extraordinàriament càlid, més que per temperatura ha estat per la sensació que ens ha acompanyat tot el cap de setmana, temperatura prou elevada, punts d'interior han passat de 30 graus claríssimament, amb puntes de fins a 33-34, i amb molta sensació de basca. Avui de matí la basca encara no ha fuit, perquè aquests dies encara serà present, però ha començat a baixar un poc el termòmetre. No a nit, que la temperatura mínima està prou alta, imatges de Mallorca. La situació a Menorca no és diferent. També serà una setmana ben moguda, ben entretenguda meteorològicament, igual que la resta de les Balears, però aquí sembla que les tempestes s'atorbaran una miqueta més a arribar. Avui, de moment, encara no s'ha format cap, a diferència d'Eivissa i de Mallorca, on ja es carreguen alguns nuclis de precipitació acompanyat de trons i llans. Pel cel, alguns núvols aniran a més i és probable que tant demà com també dimecres sí que arribin les tempestes en el cas de Menorca. De moment, avui de matí, ambient tranquil i aquest núvol decoratius. Imatges de calma, també, abans de les tempestes que ara mateix descarreguen cap a l'interior d'Eivissa. Avui de matí la situació marítima era prou tranquil·la, no hi ha novetats a la vista. En vista dimecres sí que podria entrar una mica de nord i complicar la situació cap al nord d'Eivissa, sobretot, i en vista aquestes torres que ja amenaçaven, núvols que han acabat per descarregar cap a l'interior d'Eivissa. I temps tranquil a Formentera, de moment, també. No hi ha hagut tempestes avui, no n'esperam avui, però sí que és bastant probable que aquests pròxims dies també hi descarregui, per cert, probablement sigui l'illa més necessitada quant a pluja, Formentera, juntament amb Eivissa també, però vaja, Formentera, el panorama d'aquests darrers mesos no ha estat ni molt manco plujós. Esperem que les precipitacions també arribin aquí, cap a l'extrem sud de les Balears, i que caiguin en seny, cosa que en aquest temps de vegades és complicat. Llavors, sobretot perquè les tempestes poden ser fortes i, de fet, pensant que així seran, sobretot les que caiguin demà i dimecres. I després ja ho veurem, perquè sembla que aquesta no serà una setmana en què puguem baixar la guàrdia quant a tempestes, perquè arriba aire fred amb altura i la veritat és que serà una situació que podria ser complicada. Tratem d'explicar-ho. De moment, en el satèl·lit Meteosat, allò que es veu són aquests nuclis que descarregaven a dins la mar i que posteriorment s'han traslladat, de moment, de manera bastant lenta, cap a les Balears, i núvols que han crescut, tant en el cas de Mallorca com sobretot en el cas d'Eivissa, que és aquí on les tempestes ara mateix descarreguen de manera més irregular, però amb més ganes. I per l'Atlàntic treu el nas aquesta línia de front, que de moment sembla que no arribarà, però l'acompanya una llengua d'aire fred bastant destacable que les capes mitges i altes de l'atmosfera ha començat a entrar i aquestes pròximes jornades es mantindrà no només aquí a la Mediterrània, sinó també a gran part de la península Ibèrica, del sud d'Europa en general, i complicarà el temps perquè farà créixer les tempestes com a bolets, i aquestes pròximes jornades, sens dubte, que seran bastant evidents. Aquestes condicions d'aire fred amb altura en superfície, no hi ha res destacable perquè no tenim cap gran borrasca, tot plegat respon a un ambient molt clàssic de final d'estiu, de tempestes de final d'estiu aquí a la Mediterrània. Vegem el radar de precipitació. S'animava, com dèiem, pel ponent de les Balears avui de matí. Els primers nuclis que creixien ho han fet a dins la mar. Hi ha dos tipus de tempesta normalment en aquest temps. Les marítimes solen ser cosa més nocturna que diurna, però avui ha estat una mica una excepció. I aquests núvols que acompanyaven, sobretot l'encruda d'aquestes tempestes, ha evitat que cresquessin primer els núvols cap a Mallorca i sí que ho han fet cap a Eivissa. Posteriorment, hi ha hagut primer una primera tempesta que ha deixat unes quantitats discretes de precipitació, però posteriorment ha crescut amb una mica més de ganes. Bé, sembla que s'ha aturat aquesta imatge del radar, però en teníem més. Les tempestes han descarregat amb més intensitat cap a les Pitiüses i ara mateix també ho fan, encara que s'ha congelat aquesta imatge al radar, també ho fan cap a l'interior de Mallorca, sobretot en diversos nuclis. N'hi ha un cap en el centre-sud de Mallorca, entorn de Porreres-Llummajor, i després n'hi ha un altre que ha crescut cap a la vessant nord, diguem, de la conca de Palma. Veurem què passa aquestes pròximes hores. Tenim fotografies també que va de repassar en el nostre correu electrònic. Avui unes fotografies que il·lustren un poquet la posta de sol d'ahir. Per començar, aquest ambient càlid
que ha hagut a les primeres i darreres hores, sobretot en forma de núvols baixos que enterbolien molt l'ambient. La basca és bastant típica de final d'agost i de principi de setembre, per tant, és bastant habitual que d'entrant en tant tinguem nits tropicals, evidentment, encara, però sobretot tan bascoses com aquesta que han tingut. La d'avui ha estat realment potent, una d'aquelles nits. Bé, de fet, tot el cap de setmana ha estat un poc així. Imatge també de campanet en núvols mitjans, que pot s'anunciar en aquesta entrada d'aire fred a les capes mitges i altes, anuncien aquesta inestabilitat, com en deim moltes vegades, quan parlant del temps, d'allò que tindrem aquestes pròximes jornades. Imatge de cada millor amb aquest núvol baixos, amb aquest ambient tan carregat. Una altra imatge també de Camp Picafort avui de matí, amb una miqueta de núvols aquí de tota casta, la situació marítima tranquil·la i això que predomina el vent allevantat o del nord-est en algunes bandes, sobretot en aquelles esposades cap en el vent. La mà no va del tot plana, però vaja, no hi ha complicacions a la vista, com a mínim aquestes pròximes 24-36 hores. Una imatge de Ferreries també amb aquest núvols que deixem un ambient bastant carregat avui de matí a primera hora, en el cas de Menorca. Imatge de la Serra de Tramuntana aquí amb un ambient més estirat, igualment que l'Aió. Després, cap a l'interior de Menorca, veurem si les tempestes tenen també intensitat a Menorca, és probable que sí. Acabarem amb aquesta imatge de Calonge, amb aquest cel pintoresc. Bé, vegem quina és la situació ara mateix a través de les càmeres en directe, a veure si tenim sort i veiem algun ruixat. Fa poca estona descarregaven certa intensitat a l'interior d'Eivissa i amb aquesta càmera sí que se veia bé. Ara potser no es vol tant, però encara continua un ambient bastant carregat. 30 graus amb un 71% d'humitat, temperatures de sensació prou elevades de més de 40 graus, fa basca i en fa a tot arreu. De Santa Eulària cap a l'interior de Mallorca. Des del Puig de Randa, base de núvols ben fosca, no es destria molt bé la Serra de Tramuntana perquè hi ha molta humitat a les capes baixes de l'atmosfera, 29 graus, s'ha tapat una miqueta, fa una estona en tenien 31, amb un 68% d'humitat bufa el vent de component sud. Un altre punt de contacte, en aquest cas viatgeren cap al ponent de Mallorca, aquí s'ha estirat, fa una estona l'ambient estava un poc més carregat perquè entraven núvols des de la mar, ara mateix 29 graus aquí, amb un 75% d'humitat el vent bufa de direcció variable. Canviaran d'illa, aquesta vegada per veure aquest bolet que ha crescut des de Cabrera cap a l'interior de Mallorca, que és el fons de la imatge, no es veu molt bé, però hi ha Mallorca allà, i els núvols que avui han crescut amb aquesta força que veiem, esplendorosos, com sempre, a final d'estiu, 29 graus ara mateix amb un 69% d'humitat. I el darrer punt de contacte, a Menorca, la situació avui és més tranquil·la, no han crescut amb tanta de força els núvols, però ho proven de créixer ara mateix cap a l'interior, sobretot, vent que bufa de component nord, és del nord-est, i l'humitat elevadíssima, com per tot, amb 28 graus, que això dona temperatures de sensació de l'ordre de 38 a 40 graus. Per tant, la veritat és que l'ambient és molt carregat. Fixeu-vos, per exemple, a primera hora, hem accelerat una de les nostres càmeres, en aquest cas la de Cap de Pere, que es veu bastant bé aquesta humitat de les capes baixes, com es transforma en núvols baixos també. A primera i a darrera hora això és molt manifest, perquè la temperatura baixa i, per tant, es condensa aquesta humitat ambiental en forma d'aquests núvols que avui eren empesos pel vent de llevant. Tot això també es tradueix en que la temperatura mínima és prou elevada perquè l'humitat atmosfèrica, el vapor d'aigua, és un gas d'efecte hivernacle molt potent i fa que la temperatura mínima, si és molt present, no pugui baixar gaire. Això és allò que ha passat la nit passada i això és allò que ha passat tot el cap de setmana. Temperatures mínimes tropicals pràcticament a tot arreu, fins i tot a la Serra d'Alfàbia, a més de 1.000 metres d'altura, avui han tingut una mínima de 20,2 graus. Això és una temperatura prou elevada i per tot tenim anomalies positives. Tantes així que, per exemple, moltes bandes se superen els 3-4 graus. En el cas de Palma, 25 graus. Ja no és una nit tropical, això és una nit tòrrida. No ha baixat de 25 el termòmetre. Mou, Ciutadella, 23,5-24 graus, fins a 4,5 graus per damunt la temperatura que tocaria tenir en aquesta època. I en el cas d'Eivissa, 2,5 graus, i en el cas de Sant Joan de Labritja, pràcticament 3 graus. A les Pitiüses no s'ha notat tant aquesta nit tan carregada, però en general han estat vespres, podríem dir que molt contundents. En tenim novetats quant a precipitació, però també en tenim quant a temperatura. Ens ho compten a Xesca Cifra. La primera setmana del mes de setembre estarà caracteritzada pel temps insegur, inestable, perquè arriba aire fred en altura.
esperant, però, unes temperatures encara elevades. La temperatura, de fet, només davallarà en aquells moments i en aquells llocs on descarreguin les precipitacions, perquè continuam amb una massa d'aire càlid, a 1.500 metres, davallarà ben poc. Si en fixem, de fet, en l'evolució de la temperatura per aquests pròxims dies, a 850 hectopascals, veiem com, de moment, han començat la setmana amb temperatures per damunt de la mitjana climàtica, en torn de 2-3 graus superiors, i que davalla una mica. Sí que hi ha tendència, per tant, en aquesta davallada entre dimecres i divendres. Se situarà una mica per davall el termòmetre a 1.500 metres d'allò que tocaria per l'època d'any, entre 2-3 graus com a molt, de tot estirar. I a partir de dissabte la tendència de la temperatura és a tornar a pujar. Què significa això en superfície? Que tornarem a tenir valors de temperatura ben elevats, màximes entre els 29, 30, 31 graus, i les mínimes continuaran, com ja ha passat aquesta passada nit, ben elevades. Tot això a causa de la temperatura també alta que tenim de la superfície de la mar. De fet, el mes de setembre sempre es caracteritza per tenir unes temperatures mínimes de les més elevades de tot l'any. Vegem quina és la previsió per aquestes pròximes jornades. Com dèiem, una setmana ben animada i la responsable de tot plegat és un embossament d'aire fred a les capes mitges i altes de l'atmosfera, que primer en forma de llengua té tendència a entrar cap a la Mediterrània i després aïllarà les capes mitges i altes de l'atmosfera, un embossament independent respecte a la llengua mare. Se situarà primer cap en el nord de la península Ibèrica, després reduirà la seva extensió, però s'atracarà molt a la Mediterrània. Per tant, venen dies bastant complicats. El responsable de tot plegat és aquest embossament, és allò que realment farà créixer els núvols, però en superfície també tenim una situació que ajuda a la formació de núvols, perquè en primer lloc no tenim un gran centre d'acció ni una gran àrea d'altes pressions ni una de baixes pressions. És un panorama molt típic, això, al final d'estiu, i això ajuda a que es formi el règim de brisa típic de les hores centrals de la jornada, i això és allò que en general fa créixer després els núvols en certa força, com ha passat avui en el cas d'Eivissa, com ha passat en el cas de Mallorca. Cerca una àrea de baixes pressions, però no és una àrea de baixes pressions especialment important, cap al sud de França, també n'hi ha una altra cap al sud de la península Ibèrica, i l'anticiclòssica és potent i està situat cap al nord del continent europeu i evita també que aquestes bosses d'aire fred circulin ràpidament. Per tant, queden estancades cap aquí, cap a la Mediterrània, i per tant, aquesta setmana serà bastant entretenguda. Tot això a gran escala, però què passarà aquí, en el cas de les Balears? És el mapa de temperatura i de vent previst per aquestes pròximes hores. La temperatura mínima no té tendència a baixar gaire, per tant, aquesta tornarà a ser una nit tropical generalitzada, i fixeu-vos allò que comentàvem, que cap en el centre de cadascuna de les illes, sobretot en el cas de Mallorca, és bastant evident, sempre tenim aquesta convergència de vents. En el cas de Mallorca s'anomena embat, entra per la badia d'Alcúdia, també per la de Palma, i forma unes zones de convergència bastant clares cap a l'interior de l'illa. Això també passa en el cas d'Eivissa, de manera bastant clara, també cap en el centre de massa, amb la que en vent allevantat desplaçat una miqueta cap a la part de Sant Antoni, i després una altra línia de convergència molt marcada i molt clara en el cas de Menorca. És en aquestes línies de convergència on demà les tempestes altra vegada tenen tendència a créixer. Per tant, si avui ho han fet, demà pensant que ho poden fer també. A més, ho poden fer en la mateixa intensitat que ho han fet avui, o fins i tot amb un punt en més. De moment, el mapa de previsió per avui cap vespre més tranquil, ara mateix descarreguen en certa intensitat els ruixats a punts d'interior, sobretot en el cas de Mallorca i Eivissa, pensant que així com passin les hores avui cap vespre ja han de veure bastantes més clarianes i hauria de deixar de ploure en el cas d'Eivissa sense fer net del tot, encara hi pot haver qualque ruixat, i en el cas de Mallorca aquests ruixats poden durar una miqueta més, per tant allargar-se pràcticament fins a darrera hora del cap vespre, preferentment a punts d'interior del ponent, no descartant que se'n formin a la resta, però serien les bandes on serien més possibles. En el cas de Menorca, en principi avui no hi hauria d'haver precipitacions, o si n'hi ha, haurien de ser molt puntuals. Per contra, demà la situació ja és diferent. Demà les tempestes poden ser més importants que les d'avui i generar-se de manera més contundent, per dir-ho d'alguna manera. A més, en podrien tenir alguna de marítima que atracàs o s'atracàs bastant i pogués arribar a tocar terra. Això passaria també a punts del nord d'Eivissa. Tempestes que, com avui, seran irregulars, descarregaran de manera local però intensa, igualment en el cas de Mallorca, alguna podria venir acompanyada de calabruix, serien més intenses que les d'avui i segurament també n'hi hauria més. Atenció a les tempestes marítimes que podrien tocar terra a la costa de Tramuntana, sobretot, i endinsar-se cap a l'interior de l'illa, i, a diferència d'avui, sí que podrien arribar en el cas de Mallorca
Menorca, aquestes tempestes sempre fenòmens de caràcter local. Les tempestes no són generals, però aquí on descarreguin, insistim que ho poden fer de manera destacable. I no acaba de fer net, perquè en vista dimecres, pensant que és el dia en què les tempestes són més probables i segurament que poden ser més intenses. A les Pitiüses, ambient variable, probablement amb qualque ruixat, però seria poca cosa, i en canvi, en el cas de Mallorca i Menorca, les tempestes sí que podrien ser una mica més destacables. La temperatura té tendència a baixar i a quedar més o manco estable, com de la nostra companya Xesca, la resta de la setmana. Haurem d'estar pendents sobretot del cel, perquè no hi ha cap dia en el qual no tinguem la possibilitat de qualque tempesta o de qualque ruixat, encara que sigui local, però no acaba de fer net. Ni tampoc el cap de setmana, ja veurem. En principi torna a venir una altra tongada de tempestes que afectaria sobretot el nord de les Balears. Queda molt. En aquesta època és complicat de preveure a tant de dies vista, per tant sí que recomanem seguir dia a dia la previsió meteorològica. I això sí, una cosa queda clara. Aquesta basca i aquesta pols en suspensió que ens acompanyava aquest cap de setmana sembla que se'n va. Aquesta és la posta de sol ahir des de la badia d'Alcúdia, amb aquestes tonalitats vermelloses pròpies també de la posta de sol, però segurament també ajudades per aquesta pols en suspensió, que això sí, ja és història. Aquí ho deixem, acaba de passar un bon cap vespre. PIRME, l'empresa que impulsa l'economia circular, ha patrocinat el temps.